Bé, una temporada més ens trobem aquí per a contar-vos les novetats i les victòries i derrotes del dia a dia del nostre club. En l'actualitat tenim les competicions a nivell català parades, aturades, però sí que estem tenint competició oficial, el que és l'equip de Primera Nacional, ser una competició a nivell estatal, seguim en competició. Un breu resum del que fa en aquest inici de temporada, un inici de temporada molt il·lusionant i esperançador, ja que són 3 partits i 3 victòries per idèntic resultat de 3-0. Dos primers partits en certes comoditats o ens vam sentir molt superiors als rivals. En canvi, aquesta jornada, tot i la victòria, doncs, el vòlei Manresa ja es va començar a complicar més les coses, sobretot en un primer set on un servei tàctic molt ben dirigit per part seva va complicar que poguéssim construir en situació de fase punt, i això fa que s'apropen al marcador hasta final de set, tot i que el bon saber fer dels nois de Roquetes fa que puguem materialitzar este set, i els altres dos sets ja en més solvència, inclús podem donar molts minuts al resto de jugadors, i fa que haguem comptat els partits per victòries 3-0 i sumant 3 punts a cada partit. Pel que fa a la propera jornada, tenim un partit molt complicat a la pista del Sant Martí, un equip que s'ha reforçat i que històricament en aquesta categoria està sempre dels 4 primers de la classificació, per tant serà un partit molt complicat. És cert que estàvem pendents d'aquest partit si es jugaria o no, ja que el Sant Martí està ben confinats, però avui en converses recents ja ens han confirmat que els PCRs han estat negatius i sembla que es podrà jugar dissabte al matí. Estem pendents de si a les 4 o a les 5, ja que estava programat a les 8:30 i no podem jugar a les 8:30 pel toc de queda que s'ha imposat a la nostra societat. I bé, és un partit difícil que medirà fins on podem arribar a aquesta temporada i que medirà si estem treballant bé o si hem de canviar la dinàmica de l'equip per a poder lluitar en garanties contra els equips capdavanters de la classificació.